Juny de 2012. L'Ajuntament de les Franqueses anuncia l'acord amb la Diputació de Barcelona per tirar endavant el projecte per construir una rotonda a la Cruïlla de Marata. L'enllaç connecta la carretera de Corró d'Avall amb Corró d'Amunt amb la que va de Marata a Llerona. La reclamació respon a l'alt volum de trànsit i als accidents que registra la intersecció. Maig de 2013. La Diputació de Barcelona finança gairebé íntegrament unes obres de millora de la Cruïlla de Marata. Els treballs tenen per objectiu millorar la visibilitat de la intersecció, renovar els senyals de trànsit i substituir les bandes rugoses per unes altres més pronunciades. La construcció d'una rotonda, però, resta pendent de data. Març de 2014. Dos vehicles topen a la Cruïlla de Marata sense causar víctimes mortals. L'accident es produeix quan una furgoneta que circula en sentit Marata salta el senyal d'estop. L'incident posa de manifest la necessitat de millorar encara més la seguretat d'aquest enllaç. Juliol de 2014. El consistori fa públic aquest plànol de la futura rotonda de Marata. La imatge forma part del projecte que la Diputació acaba d'enllestir. La rotonda garantirà els girs de vehicles pesants i traurà terreny a 6 finques privades que rebran una compensació econòmica. El projecte té un cost de gairebé 650.000 euros i està previst que les obres comencin al llarg de 2015.